també puc ser romàntic. Clar que sí, ets tot un expert en això. Va, no destrossis el moment. Sí, torna a casa. A les notícies diuen que hi ha una invasió. Julia! La policia no està fent res. Que no t'importa la seva desaparició. T'ajudarem a buscar-lo. Moltes gràcies, no sé com conversar-vos-ho.